Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. El sindicat UGT adverteix en un informe previ al 8M que els avanços laborals no han d'obviar el tancament de les desigualtats. La Safor es volca amb el Dia Internacional de la Dona. En la vespre a la jornada del Dia Internacional de la Dona, el sindicat UGT ha presentat el seu informe Dones en el mercat laboral comarcal, indicadors per a la lluita contra la desigualtat. En essència, en esta radiografia de la situació actual, es constata que el mercat laboral de la Safor, a conseqüència de l'última reforma laboral, ha incrementat la quantitat i qualitat de l'ocupació en l'últim any, la qual cosa ha beneficiat a tots dos sexes, però no ha aconseguit tancar les desigualtats que continuen dificultant a les dones l'accés a l'ocupació en igualtat de condicions. I és que la quantitat de contractes indefinits realitzats a la Safor al llarg d'un any demostra una clara desigualtat en perjudici de les dones. D'esta forma, del total de contractes indefinits que s'han realitzat, els concertats amb dones durant tot l'any passat, a la Safor, se situa en tot just un 40%, com ha explicat Sílvia Valero, secretària comarcal d'Ocupació i Igualtat de la UGT. D'altra banda, entre els indicadors més esperançadors per al futur, afegeix la responsable d'UGT que es troba el fet que les dones guanyen pes en la contractació quan mirem a les categories qualificades que requereixen major formació. Ens referim a llocs de gerència i nivells tècnics i, per tant, tenen millors retribucions i condicions de treball. Conclou Valero que, lògicament, estos llocs no són els de la majoria de les dones, però és un indicador positiu que, amb les polítiques adequades, podria actuar d'arrossegament per a situar a les dones en millors condicions en el conjunt de variables del mercat laboral. A un dia de la celebració del Dia Internacional de la Dona, la xarxa feminista de la Safor ha convocat per a demà dimecres una manifestació reivindicativa i festiva, en la qual enguany tindrà un gran protagonisme els músics de la Safor, amb el lema Música pel Feminisme, conviden a tots els músics al fet que acudisquen amb el seu instrument per a donar la sororitat que mereix aquesta jornada. La manifestació partirà demà dimecres a les 18:30 hores des del Centre Social de Beniopa fins a l'Ajuntament de Gandia, on es llegirà un manifest. La manifestació és una marxa mixta i cap tothom. Toquen un instrument o no, entre totes les persones que volem un món més just, sense violències masclistes i en igualtat de condicions, farem sentir la nostra música feminista aquest 8 de març. Igualment, per a recordar que les dones continuen sent les que porten el pes principal de les cures de persones majors i xiquets, conviden a realitzar una acció domiciliària penjant dels balcons alguna cosa de color morat. És per això que encoratgem a tothom a penjar dels balcons, de les finestres o en les façanes de les seues cases o llocs de treball alguna cosa de color morat. Poden ser teles, davantals, paelles, cosiols, el que vulguin. Vestim els nostres pobles amb el color del moviment feminista. A Gandia, l'acte més destacat serà la lectura del manifest a les 12 hores en la plaça Major, on a més s'entregaran els premis de concurs d'aparadors, així com el de dibuix o relat. A les 14 hores tindrà lloc el tradicional dinar que se celebrarà en el carrer Tossal. D'altra banda, aquesta vesprada s'inaugurava l'exposició col·lectiva Fem Art, en la qual han participat dones artistes de la comarca menors de 40 anys. En Tavernes, demà Dia Internacional de la Dona, hi haurà jornada de portes obertes als murals del 8M i a les 19:30 hores s'entregaran els premis de concurs Dibuixant per la Igualtat. Un acte previ a la lectura del manifest a càrrec de la magistrada Pilar Gil, que el serà a les 20 hores. I al cap de setmana s'han organitzat xerrades, una cercavila reivindicativa i la conferència de l'escriptora Rosa Regàs el divendres a les 19 hores en la Casa de Cultura.
En Piles, en el 8M, hi haurà una eixida de l'alumnat de tercer cicle per a la localitat per a conscienciar i visibilitzar el paper de la dona i després a les 13:30 hores serà la lectura de manifest i una hora més tard el dinar de la dona. I per últim, en Rotova, demà a les 12:30 hores en la plaça Major, penjaran la banderola violeta i llegiran el manifest. A les 14 hores serà el dinar de germanor en el bar Bernissa. Els actes del Dia Internacional de la Dona continuaran el divendres amb una trobada amb la poeta Maria Josep Escrivà, la xerrada amb l'autora i la lectura poètica serà a les 19:30 hores en el Centre Social de Rotova. Les cercaviles oficials de les falles de Gandia poden patir alguna modificació en la Setmana Gran de les Festes a causa de les obres en la via pública. Això sí, seran xicotets canvis que encara haurà d'aprovar l'Assemblea de Falles en la reunió d'este dijous. Un canvi mínim de trajecte degut a les obres al carrer Moran Roda, que no estaran completament llestes per a estos actes. No obstant això, des de l'Ajuntament ja s'han estudiat i plantejat itineraris alternatius. Es tracta d'un recorregut que pot afectar la cercavila del Bateig al dia de Sant Josep o al primer tram de l'Ofrena. Un recorregut sense canvis substancials, com ha destacat el regidor delegat de Falles i titular de Seguretat i Mobilitat, Nacho Arnau, que ha insistit que l'afecció no serà significativa ni per a Fallers ni per al públic. El regidor ha explicat en el nostre programa de l'entrevista que una de les alternatives per a l'Ofrena és anar pel carrer Raucell paral·lel a Moran Roda i d'igual manera si s'iria des de la plaça Prado. Això sí, Nacho Arnau ha afegit que les alternatives ja s'han plantejat al president de la Federació de Falles, Telmo Gadea, i ara falta la decisió final de l'Assemblea. Moran Roda segurament no estarà ultimada o en condicions per a que per ahí discurrisca, per exemple, el començament de l'Ofrena o que passe la professó, pues, una alternativa, i molt fàcil és, des del Prado, pues, continuar recte per Raucell. I això seria, per exemple, una alternativa que no és cap problema, és paral·lelo pràcticament, o pràcticament no, paral·lela a Moran Roda, o sigui, en la qual pues, la concentració serà en el Prado. Ja dic, això es té que presentar, es té que aprovar en l'Assemblea de Falles, es té que presentar les Falles, però crec que no és cap impediment per a que tot discurrisca amb total normalitat. El regidor també ha demanat comprensió tant a fallers com a veïns perquè les festes transcorreguen amb normalitat i ha donat compte de tots els detalls que afecten tant activitats musicals, canvis de trànsit i horaris i que estan reflectits en el bàndol oficial de les falles de 2023. Una normativa que ja està en vigor des del passat 1 de març i en la qual també recull la normativa que afecta els coets. Nacho Arnau ha recordat que excepte en actes oficials està totalment prohibit tirar petards des de les 12 de la nit fins a les 8 del matí. Qualsevol infracció està castigada amb multa. Però que no està permès? Pues no està permès des de luego, sigui a l'hora que siga, pues tirar coets que estan prohibits, com són parelles, eixides, etc. I salvo que estiguin autoritzats en mascletades, etc. ¿Vale? I bueno, així el bando efectivament és molt clar, i les sancions, des de luego, se deurien d'imposar si no es complís en la normativa. Però, des de luego, pues, efectivament, durant el dia, pues, són uns dies de coets, són uns dies de festa al carrer, tu ho dies fa uns moments, i estan autoritzats. Arriba el bon temps i és moment de canviar de vestuari i conèixer les noves tendències. Propostes que poden conèixer este cap de setmana en Fira Mercat Moda. Després de les diferents cites amb fires d'outlet del món de la moda i els complements, ara arriba la nova col·lecció. Els comerços de Gandia presenten en l'espai de la plaça Prado les tendències de primavera-estiu, els colors que es portaran i els teixits nous per afrontar aquestes estacions de l'any amb un augment de les temperatures. Una bona oportunitat perquè les botigues presenten la moda que es portarà enguany i també per als clients que poden anar coneixent la moda més acolorida. Una cita en la moda que és l'última fira de la primera edició de 2023 de Fira Mercat. I tanquem l'edició en Espai Moda, no? Després d'haver fet totes les fires aule, d'haver fet botigues al carrer, no? Pues pareix que la que li va és aquesta, no? Que és de presentar la nova col·lecció d'estiu. És una primavera-estiu. És una fira, no, que d'alguna manera, no, es mostra les noves tendències, els colors, els teixits, no, tot el que es portarà. Com és habitual, la regidora titular del departament també ha fet balanç de la passada fira, en aquest cas la Fira Vegana, que s'estrenava per primera vegada en aquest espai. Vicenta Ferrer s'ha mostrat satisfeta amb les més de 5.200 visites i amb un públic que ha mostrat molt d'interès per aquesta fira, que espera es repetisca en el futur. El total de visitants ha sigut important, això es demostra que sí que hi ha públic, no, per a aquest tipus de fira. De fet, va crear prou expectatives, no, en les xarxes quan la van presentar.
I bueno, ha sigut la primera, doncs jo espero que n'hi hagi moltes més. El Col·legi Escolàpies de Gandia prepara una exposició Art Aniversari a motiu del desè aniversari del seu batxillerat artístic. El centre és el segon en el territori valencià en quant a quantitat d'alumnes que cursen aquest batxillerat i els actuals alumnes i exalumnes exposaran alguna de les seues obres en una exposició que s'instal·larà en la Casa de Cultura de Gandia. S'inaugurarà el pròxim dia 24 i es podrà visitar fins al 9 d'abril. El Col·legi Escolàpies de Gandia és un dels 7 centres privat concertat en tota la província de València que compta amb este batxillerat artístic. Més de 200 alumnes s'han passat per esta rama durant els 10 anys. L'exposició mostrarà unes 70 obres de prop de 40 alumnes de les 10 promocions, així com peces de la col·lecció privada del Col·legi Escolàpies de Gandia. Jo crec que ara sí que hi ha... se ha disparado, pero en su momento pues no tenía esa firmeza y esa consolidación que podemos decir que tiene ahora. Ha sido y es una suerte contribuir en la formación de estos artistas que realmente, tal y como ha dicho Domingo, la incorporación de la modalidad de bachillerato artístico en nuestra organización académica representó un punto de inflexión en cuanto al ambiente general del centro, entendido como color y las sensaciones que se pueden respirar en los pasillos y en las aulas del centro, pero sobre todo en las de bachillerato. La empresa Ecovidrio, dedicada al reciclatge de vidre, i l'Ajuntament de Gandia fomentaran el reciclatge d'envasos de vidre durant les festes de Falles. Amb la iniciativa La Planta del Vidre es pretén conscienciar a la ciutadania de Gandia i especialment als fallers sobre la importància de separar correctament els residus de vidre durant el transcurs de les festes. A més, educadors ambientals visitaran els casals fallers per informar sobre la importància del reciclatge dels envasos de vidre i els beneficis que això reporta al medi ambient i a la societat. Cada falla tindrà el seu contenidor de vidre a prop del casal, identificat en la imatge de la campanya, i plantejarem un repte a les 13 poblacions participants. Este repte consisteix en que farem una sèrie de puntuacions comptant, per una banda, el que és la recollida de vidre que se fa en aquestes poblacions al llarg de tots els dies de falles, i a més se puntuarà també les accions de comunicació i de difusió de la campanya. Pel que fa al cartó, caldrà que el cartó generat es diposite convenientment plegat dins del contenidor de cartó, molt important, que no el llancen al contenidor de fem, perquè a més de no reciclar ocupa molt de volum. La Planta del Vidre compta amb el suport de la Generalitat Valenciana, que junta amb Ecovidrio plantegen un repte en totes les poblacions participants. Es valoraran diferents accions i, finalment, la guanyadora tindrà com a recompensa la plantació d'espècies arbores i autòctones que seran apadrinades per la Comissió de Festes de la Població Guanyadora. És una campanya que a les falles no resulta onerosa, no resulta cap esforç, simplement és la recollida selectiva, que és una cosa que se fa en tots els casals, però d'una manera massiva perquè estem en la setmana fallera. Ens consta que des de Ecovidrio i des de l'Ajuntament s'ha posat totes les facilitats per a que ninguna falla tinga que desplaçar-se més enllà de 20, 30, 40 metres per a trobar el seu contenidor. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.